Assistència de Xavi, més capreta per Messi, i menys Messi, encara Messi, increïble, no m'ho puc imaginar, no m'ho podia imaginar, no ho he vist mai això, no ho he vist mai, increïble quina jugada, Messi, però més, però molt més, i encara més, i en lectures, a més. Increïble! Espectacular! Increïble! El que li faltava a Messi perquè el comparin amb Maradona, perquè aquest gol s'assembla al del Mundial del 86. Espectacular! Però espectacular. Jo l'estic veient repetit, ja és la tercera vegada que ho veig. Primer se'n va de 2 jugadors, després de 4 més, encara el porter també se'n va, després un altre intenta sota els pals arribar, però no pot perquè ell li aixeca la pilota per sobre. Tot això ho fa en 12 segons, arrenca a camp del Barça i realment, com dieu, s'assembla moltíssim al gol de Maradona al Mundial. 4 jugadors de mig camp, el porter, un defensa sense angle, xuta a porteria, rep la pilota a camp propi, es treu 2 homes de sobre, creua 50 metres, creua una pilota sobre la raya de fons gairebé sense angle, un gol de número 1 mundial de tots els temps.